Hola a tots i benvinguts als vídeos de la Font Penyagolosa Castelló. En aquest vídeo que us hem preparat vinc a parlar-vos sobre un tema que us interessa i us preocupa també molt a les famílies, i és com abordar aquests Nadals que sens dubte seran uns Nadals diferents a la resta que hem viscut anteriorment. Per aquest motiu us hem preparat uns tips perquè us ajuden a afrontar aquests Nadals per a que estiguen plens de bons moments i també siguin uns Nadals molt especials. En primer lloc, el primer tip és que hem de parlar amb els nostres fills. Els nostres fills deuen saber quines diferències tindran aquests Nadals respecte dels anteriors. Quan ho han de saber? Doncs quan abans parlem amb ells, millor. Ja sabem del gran poder d'adaptació que tenen els nostres fills. Llavors, ells també necessiten fer-se la idea i saber quins canvis viurem aquest Nadal i com es afectaran aquests canvis. Com ho hem de fer? Ho hem de fer, com sempre que parlem amb els nostres fills, com sempre vos dic, hem de transmetre-los calma. Llavors, hem de parlar-los des de la calma. Els nostres fills tenen que saber la realitat, però si transmetim calma i serenitat, els nostres fills així ho interioritzaran. En segon lloc, hem de respectar i hem de conèixer quina és la seva opinió. Possiblement, alguns dels nostres fills s'enfaden o senten ràbia o se senten tristos. Llavors, què hem de fer? Hem de validar aquests sentiments, hem d'empatitzar amb els sentiments dels nostres fills i també hem de buscar solucions. No ens podem estancar en la ràbia perquè nosaltres volem que els nostres fills siguin persones resolutives. Llavors, hem d'acompanyar-los en aquest procés de búsqueda de solucions. Jo sent ràbia, jo sent enfado, quina solució puc buscar per a no estancar-me amb aquest sentiment, per a que aquest sentiment no s'apodere de mi. El tercer tip és crear una taula de rutines, ja que seran uns Nadals una mica confinats, i també planejar noves activitats que farem aquests Nadals junts en família. L'estar en contacte amb la natura, l'anar a fer passejos per la muntanya, el passejar també per la platja. Una altra activitat que també se m'ocorre és comprar en els comerços locals, ajudar al xicotet comerç que en aquests moments està travessant moments molt complicats. En quart lloc, no ens podem oblidar del real significat que tenen aquestes dades, el que significa realment els Nadals. I compartir i transmetre als nostres fills els valors tradicionals d'aquestes dades tan senyalades i especials. Espero que aquests tips us hagin agradat i us ajuden a que aquests Nadals estiguen plens de bons moments. A mi m'agradaria desitjar a totes les famílies que formeu part de la Font Penyagolosa Castelló uns bons Nadals i un pròsper any nou.